Avui estem a Begues, intentarem fer 2 cims, el cim de la Morella i el cim de les Agulles, estan en el Parc del Garraf i bueno, comencem avui 1 de juliol, comencem aquest mes amb 2 cims. Anem a veure si ho aconseguim. Vinga, va! De les Agulles i en el massís del Garraf ens estem jugant cabanes com aquesta. Aquestes cabanes són de pedra, les feien antigament servir els agricultors on es resguardaven de la pluja i del fred i on guardaven les eines que feien servir per cultivar la terra. I aquí podeu veure una d'elles, aquesta està restaurada, antigament no feien servir ciment ni res, posaven pedra sobre pedra i bé, bueno, continuem una mica. Ué! Ja tenim un altre cim! La llista va pujant, això va molt bé. Estem al cim de la Morella. Hem fet Begues al Parc del Garraf i hem arribat aquí dalt del cim. El camí és molt maco, hem anat per la vall de Teix i bé, un camí molt agradable. Ara anirem després de dinar a les Agulles que estan allà. O sigui que anem a dinar i d'aquí una estoneta ens veiem en el pròxim vídeo. Estem seguint el GR92, el camí de les Agulles, i les tenim allà davant. Hem d'arribar fins allà. Aquest és el camí que haurem de seguir. La Morella, que s'ha vist en el vídeo anterior, que té una alçada de 590 metres, i ara estem al Puig de les Agulles, que pertany al Parc Natural del Garraf, però a la població de Begues, i aquest té una alçada de 550 metres. Bé, l'excursió ha estat perfecta, el camí és genial i una excursió totalment recomanable. Apa, nois, fins al següent cim! Ja hi som a Begues. Hem acabat la ruta circular. Hem pujat a la Morella, de la Morella hem anat al Puig de les Agulles i hem acabat a Begues, on havíem començat aquesta ruta. Hem fet 4 hores i quart, ha estat genial, la ruta és super fàcil, la fas constantment per pistes i corriols, molt ben senyalitzada i res, molt fàcil de seguir, amb la qual cosa totalment recomanable per qualsevol edat, per qualsevol persona, per qualsevol que vulgui fer-la. Apa, ens veiem al proper cim! Fins la setmana vinent!